PAM a PAM és el mapa col·laboratiu que visibilitza les iniciatives d'economia social i solidària a tot Catalunya. La comunitat PAM a PAM està formada en diferents grups repartits arreu del territori i aquesta trobada parteix de la necessitat que teníem doncs, de conèixer entre totes aquestes persones i conèixer també què s'està treballant als diferents territoris. Doncs el taller tècnic de com pujar un punt al web, hem actualitzat els rols i hem donat el rol de xinxeta, per tant, que totes les persones que hagin fet entrevistes puguin pujar els punts al web. Sobretot hem posat èmfasis en alguns aspectes, com descarregar-se la guia d'estil perquè totes les fitxes tinguin una mica la mateixa coherència, i després hem explicat com fer el buidatge de fer l'avaluació dels criteris i la importància que té deixar comentaris per la persona que revisa aquell punt entendre per què se l'ha avaluat d'aquesta manera o no d'una altra. En el taller de criteris i desenvolupament d'entrevistes hem estat analitzant cada criteri amb les seves gradacions per poder entendre'ls bé i hem intentat treure com alguns lemes que han de servir per totes les persones que utilitzin el qüestionari per entendre que el qüestionari és una guia orientativa, que no s'ha de seguir de manera arrajatable i que la gradació també és orientativa. No passa res si un criteri no es compleix. El més normal és que una iniciativa no compleixi tots els criteris perquè, si no, l'economia funcionaria molt millor del que funciona. I després hem estat desvetllant alguns dubtes que generaven alguns criteris entre ells, com és el de proximitat amb comercialització justa, que un mira territori i l'altre mira drets laborals i condicions de treball, o també hem estat parlant sobre els criteris de desenvolupament personal i professional i d'equitat de gènere, que sovint tenen un compliment baix, però que la gradació serveix perquè la iniciativa es pugui quedar amb alguns elements de reflexió per tal de veure quines poden ser les millores. En el taller de comunicació hem intentat tractar tant el problema de la comunicació interna entre els diferents voluntaris de l'organització com el tema de projectar PAM a PAM a l'exterior amb les xarxes socials i els mitjans de comunicació. Per la part interna hem estat tenint alguns problemes web i voldríem que la web fos una eina de treball no només perquè la gent pogués accedir i conèixer les iniciatives, sinó que ens permetés treballar els diferents voluntaris, però això ara mateix no és possible i sí que hem estat buscant plataformes alternatives que ens donin el que necessitem. Per la part de comunicació externa, bàsicament és conscienciar la gent de les eines que tenen a la seva disposició per comunicar PAM a PAM a l'exterior i donar a conèixer les iniciatives que estan pujant. Hi ha hagut un bon debat i, com que és un procés, no ha conclòs. Hi ha preguntes que hem respost, que ja tenen la validesa per continuar endavant en aquella línia, i n'hi ha d'altres que hem dibuixat les maneres per resoldre's, que serà una combinació d'un debat global amb un debat també territorialitzat, perquè el territori aporta elements significatius de context, de criteris, d'àmbits econòmics, que és important sempre anar reconeixent. Però estem caminant cap a anar dibuixant els contorns, el camp de forces que és l'economia social i solidària i no només. És a dir, el PAM a PAM és el mapa de les economies alternatives i dels consums alternatius.